Venen bones notícies per als joves esportistes de la comarca del Reguer, en aquest cas, i dels seus voltants. Des del passat mes de setembre, poder fer-se les revisions mèdiques a Inca, concretament a l'espai ubicat al centre BIT. D'aquesta manera, ja no tots s'hauran de desplaçar fins a Sa Pobla, com havien fet fins ara, i funcionaran els 12 centres. Aquestes són les instal·lacions de la nova delegació del Servei de Medicina Esportiva del Consell de Mallorca, ubicada al centre BIT d'Inca, que des del setembre del 2018 està en funcionament. Calculam donar servei al voltant d'uns 10-12 municipis, al voltant de més de 50 clubs esportius se'n podran beneficiar també d'aquests serveis, i per tant, si fa impossible que aquestes revisions mèdiques dels infants facin possible que se facin amb més comoditat, amb més freqüència, també garantirem que els infants practiquin esports en millors condicions de seguretat. Amb aquest, són 10 els punts d'atenció del Servei de Medicina Esportiva del Consell que hi ha arreu de l'illa, a través dels quals durant l'any passat es van atendre prop de 10.000 esportistes d'entre 6 i 16 anys. La nostra funció és dins l'edat escolar detectar possibles patologies que puguin influir bé dins la pràctica de l'esport o bé dins el risc cardiovascular que puguin tenir els nens quan fan una pràctica esportiva. Per tant, el que intentem de detectar són patologies que en un futur poguessin donar problemes importants en el desenvolupament de l'esport o en el major creixement dels nens. Es preveu que a la delegació del centre BIT d'Inca es facin unes 1.500 revisions anuals a joves federats de clubs esportius o que, per altra banda, practiquen algun esport escolar. Fins ara, els nens i els joves de la comarca del Reguer i dels pobles del voltant havien de desplaçar-se fins aquí, fins al centre de revisions mèdiques de Sa Pobla, ubicat al poliesportiu. Ara aquest desplaçament ja no serà necessari, tot i que aquestes instal·lacions continuaran donant servei als joves i als infants de la zona nord.